Vale. Agárrate y disfruta del espectáculo. ¡Madre mía! ¿Cómo es posible? Llevo 2 años trabajando con ellas. Ellas producen su propia música. No me había fijado, no era capaz de... Bona tarda, som el David i el Joel i us anem a presentar l'Illa del Far, que és el nostre projecte de circuit elèctric. El nostre circuit elèctric, els materials més importants són rotllos de cartró, bombetes, un cable, un interruptor i fusta. Ens ha costat perquè no teníem gairebé clar què faríem. La nostra opinió és que ha sigut bastant difícil perquè no tenien clar, com diu el Joel, i els materials eren difícils de que es quedessin. Adéu. Hola, bona tarda. Som el Víctor, l'Hugo i el Joan i avui us anem a presentar el far elèctric. Hem fet com una petita ciutat amb un far que s'il·lumina amb un interruptor. Ho vam fer sols. Només vam tenir un petit problema, que la bombeta era molt vella. I aquí hem fet un dibuix de far amb el circuit elèctric. Expliqueu una mica com funciona i on hi ha les peces. Aquí hi ha un petit interruptor, a veure si el cliques, s'il·lumina. Adéu. Bona tarda, soc l'Aaron. He fet una noria especial que serveix per girar i que es puguen persones. Si cliques, aquest interruptor es mou i roda. Oi? No he posat camines perquè roda molt ràpid i es cauen. Els materials són cartró, escuradents, portapiles, motor, cables i ja està. Adéu. La fas funcionar? Bona tarda, som la Lucía i l'Ester I hem fet una ciutat. el protagonista és el semàfor. Les cases són de fusta. El semàfor de coure, Els gossos i els arbres de plastelina. i les tanques de fusta. Heu rebut ajuda per fer aquest treball? Només per enganxar els cables del semàfor. Us va costar molt? Sí. I on teniu ubicats els interruptors? Aquí, I dins de la casa. Molt bé, i els cables els heu amagat? sí. Molt bé. Bona tarda, som la Júlia, la Laura, L'Ada. el nostre projecte es diu La Caseta i començarem per al menjador. El menjador té un sofà, una taula, una planta i dos cadires. Tot està fet de cartró. A continuació us explicarem el lavabo, que està fet, que té una dutxa i un vàter. Tot està fet de cartró menys l'aigua de la dutxa. Que està fet amb silicona. Quants interruptors teniu? 3.
Els cables els heu amagat? Són visibles? Estan amagats. Vinga, m'ho ensenyeu? Ara l'habitació. Està fet per a un escritori, un armari i un llit. Ara us ensenyaré com funcionen les llums. Hola, bona tarda. Ara us presentaré el meu aeroport que he fet amb els següents materials. Cartó, cables, bombetes i una ampolla d'aigua per fer la torre de control. I ara sense les bombetes Què il·lumines ara, Iker? a l'aeroport i la torre de control. Amb el mateix interruptor? Sí, Els cables on els tens ubicats? aquí amagats. I t'ha sigut difícil? Una mica. Una mica, t'han ajudat? No. Tot sol? Todo? Vinga. Bona tarda, soc la Irene i he fet un telefèric fet de cartró, goma eva i una mica de pedra. Funciona amb un interruptor situat aquí i els cables estan amagats per al cordill i s'encén això. També, després de tot això, l'he decorat una mica amb una carretera, uns conills i una granota i uns anals. T'ha costat molt, Irene? Sí, una mica. I t'han ajudat? Sí, la meva mare i el meu pare. En quina part, sobretot? El meu pare em posa els pòsters i la meva mare em posa la silicona calenta. Adeu. Hola, bona tarda, som l'Eric i la Nayara i hem fet l'edifici Accessa. És un edifici fet de cartró que se li encenen les bombilles. Els interruptors estan amagats aquí al darrere, que si les dones poden encendre i apagar les llums. Ens han ajudat amb el taladro i amb la silicona calenta. I el que us ha costat més? Tallar els trossos de cartró. Ara. Enceneu el del mig, que no l'heu encès. O no s'ha vist. Ara, superbé. Molt bé. Bona tarda, el nostre projecte es diu La Ciutat Elèctrica. Està fet per l'Anna, que no està, la Raquel i la Tània. Els materials que utilitzem són els següents: cartó de llet, càpsules de cafè, cables, un interruptor, bombetes i piles. El que ens ha costat més ha sigut el tema dels cables, i ens han ajudat amb els cables. On estan ubicats els cables? Amagats? Interessant, Molt bé, ara que es posen així. Molt bé. I ara us queda fer-la funcionar. I per què la primera va més de pressa que les altres? Perquè aquestes tres les van canviar, però aquesta no. Ah, bueno, ara es fixa. Molt bé. Bona tarda, som el Gonzalo i el Marc i us venim a presentar la nostra maqueta elèctrica al poble. Els materials són Fusta, cartó, plàstic, cables i una pila de 4 volts i mig. I l'interruptor? Ara us mostrarem com funciona.
S'encén una miqueta, el que passa és que és de dia i no funciona molt bé. I el molí gira. Deberia haver posat aigua, però s'havia tot. Ho veu provar amb aigua? Sí. I què passava? S'anava tota. Esquitxava? Què és el que us ha costat més? Les llums de les cases, perquè vam tindre que fer tot, vam tindre que empalmar-ho tot i després sobrar un cable per poder engegar. Molt bé. Adéu. Aquest projecte serveix per estudiar les comunitats autònomes d'Espanya de manera divertida, en solitari o, si vols, cooperativament. Està feta de cartó, plàstic, cables, pins de llautó, una llum LED i una pila de 4 volts i mig. Com funciona? Quan col·loques els cables correctament, s'encén la bombilla. Vols fer una prova? Vale, quina comunitat hem fet ara? Catalunya.